Aquest dissabte se celebra la quarta edició de Fem Paral·lel, que aquest any porta per nom Paral·lel i Raval fent festa junts, ja que per primera vegada la zona sud d'aquest barri de Ciutat Vella s'afegeix a la festa. I ho fa en dos escenaris, la plaça de Blanquerna i el portal de Santa Madrona, on es farà una trentena d'activitats. Per exemple, la col·locació d'una gran catifa de flors, la il·luminació amb espelmes del portal de Santa Madrona, portes obertes als museus, la ruta de les tapes, el mercat de les puces i el mercat obert del Raval. És veritat que aquest any ens hi hem implicat d'una manera evident i i d'una manera doncs a eh, a eh, amb moltes ganes, perquè aquesta festa Eh, també sigui en part del Raval Sud. Sempre parlem d'aquesta connexió entre la Rambla i el Paral·lel que justament volem connectar pel portal de Santa Madrona i per tot l'entorn de Drassanes i del Museu Marítim. Què millor que aprofitar aquest gran esdeveniment per poder-nos incloure d'aquesta manera. El Paral·lel farà els seus espectacles de carrer també gratuïts en tres escenaris, les tres xamanelles, la plaça del Molino i el carrer Margarit. Des de les 11 del matí fins a la 1 de la matinada, els que s'hi acostin podran gaudir de concursos, actuacions, una ruta de tapes pel Poble Sec i la mostra d'entitats. Aquest gran eix ha de ser un dels principals eixos ciutadans de futur, de cultura, d'activitat econòmica, de cohesió social, d'integració i per tant, el que estem des de Sants-Montjuïc és absolutament compromesos des del, des del Poble Sec per fer que aquesta festa sigui un èxit, però sobretot perquè el paral·lel, amb els propers mesos, els propers anys, sigui allò que ha de tornar a ser fer que el paral·lel es situï al mapa mental de tots els barcelonins i totes les barcelonines. Això és el que busca la festa des del primer dia. Això és el que pretenem fer cada vegada d'una manera més forta. Els teatres, bars, Victòria, Condal i Molinó obriran les seves portes als ciutadans i oferiran descomptes del 50% en el preu de les seves funcions.